i les sèries i bueno, a veure què tal està això. Xena. Vale, pues després d'uns tomets a l'estona, bàsicament és com un saló del manga dels primers anys. Heu de pensar que és el primer any que es fa això del saló de la... Vale, és el primer any que es fa això del saló del cinema i les sèries i ja està bé, hi ha un fotimer de gent, hi ha molts friquis disfressats de Stormtroopers, que és l'important, un munt de tendes on comprar un munt de collonadetes i merchandising i no sé, heu vist ja des de l'Arcón Milenario amb Lego. Hòstia puta, mira que ve per allà. Que xulo. Hòstia, desfilada completa, Aquí s'han colat un parell de Predate. Cuidao. Bien. Ara surto de veure el capítol pilot de les cròniques de Shannara. M'han donat un punt de llibre. No sé per què. Sí que sé per què, perquè està basat en un llibre, en una sèrie de llibres. I la veritat és que promet. Pues anava jo a una mena de conferència sobre dobladors o una història d'aquesta amb els dobladors oficials del Tom Hanks i del Johnny Depp i algun més, però nos han tancat la porta als nassos perquè es veu que està a petar. Això que ni ells esperaven que vingués tanta gent aquí al saló del cinema i les sèries i bueno, hi ha un fotimer al·lucinant, és que només cal que ho veieu, és a dir, no han volgut omplir tot
tot el saló, però és que la veritat és que està tot a petar. Mira, una altra cosa plena, les papereres.